Molt bé, pues, bon dia a tothom i moltes gràcies per ser tan nombrosos escoltant-nos. A veure, primer explicaré, intentaré explicar en 12 minuts el que hem estat fent en 4 anys, cosa que no és fàcil. Primer agrair, evidentment, a tota la gent que ha treballat a la comissió, des d'enginyers, pilots, especialistes en molts sectors, d'ecologia, etcètera, etcètera, que ha sigut una feina apassionant, però una mica llarga i feixuda. El tema va ser que, la primera pregunta, no?, que es diu, pues, per què, si s'ha revisat els estudis existents, pues, hem acabat arribant a la conclusió que la zona del pla d'en Valira, pues, és la quina era la més adequada. Pues, és bastant senzill, primerament perquè s'ha de dir, i això ho sap tothom, una mica està dins aquest món de l'aviació, que anteriorment no hi havia cap possibilitat d'Andorra de fer un aeroport. Un aeroport de les característiques que estem planejant, molt senzillament perquè Andorra careixia dels llocs i els espais necessaris per fer un aterratge comercial en condicions guiat en condicions comercials, amb ILS, per exemple, perquè no disposem de rectes de 15-20 quilòmetres que són les necessàries per fer això. Valira presentava tres característiques, com fent la natura, no ha fet la cambra, estigui clar. Hi ha tres valls que estan pràcticament en línia, el que ens permet avui en dia, amb la nova tecnologia, amb el GPS, doncs de poder fer una aproximació amb totes les garanties d'estabilitat i de seguretat necessàries per aterrar un avió de forma comercial. Comercial, és a dir, sense fer cap res d'estrambòtic, sinó de fer exactament alguna cosa de bastant estàndard i de bastant, diguem, i de bastant segur, o de molt segur, perquè l'aviació, la paraula clau és la seguretat. Vull dir, tot el resto són fantasies, els que ens poden, perquè jo ho puc fer. Una vegada em diuen que l'aviació ho pot fer, tot pot fer-ho, però una sola vegada. La vall protegida meteorològicament, doncs tots hem anat al pas de la casa, hem arribat amb boira al pas de casa i hem arribat de l'altre costat, doncs no hi havia boira, feia sol, etc. Doncs no cap atzar, tenim tot el cercle Pessons que tanca tota la part de vents dominants, que està pràcticament molt protegida, i això és bastant únic a la geografia andorrana. Els altres llocs que s'havien mirat abans, doncs els governs havien estat mirant per fer més aviat altiports, no aeroports, sinó que altiports, tipus com pot haver una Megève, per exemple, era molt més reduït, molt més petit, amb condicions bastant difícils i, a més, amb bastanta destrossa, diguem, ecològica, perquè al mig de llocs hi havia boscos, etc. El tema de la rebassa, doncs, el 60%, si em recordo bé, a l'època estava en territori espanyol, tornem a estar en una altra prova de sobirania, etc etc. En part, amb uns vents que eren bastant, bastant complicats de fer-ho. Proximitat, després ja comencem a entrar en temes d'economia, no? D'escala d'economia, doncs la proximitat de la carretera general, molt senzill. Ja ho veurà amb els plànols que us presentarà després el Jordi, que és bastant més especialitzat que jo en emplaçaments i llocs, sinó que l'accessibilitat està garantitzada i absolutament és de luxe, pràcticament. Una carretera general a 300 metres de l'aeroport. Proximitat a l'estació d'esquí més important de l'Andorra, bueno, doncs és un dels nostres atractius principals. Pues, som un país d'esquí, està claríssim, això ho sabem, però està clar que aquesta atractivitat fa que Andorra sigui un lloc. Perquè fer un aeroport en un lloc que no és un lloc és el que passa després amb Castelló, amb una menor mesura, potser pues, a Lleida, etc., que al no tenir un lloc amb un atractiu específic és més complicat de fer-hi un aeroport. L'impuls comercial del pas de la casa. Això és una oportunitat. Doncs el pas de la casa s'està buscant, evidentment. Si li ha acabat el cicle d'aquest comerç fronterer, si està reduint molt. Ja ho ha dit, ho ha explicat el president abans, doncs amb els temes del tabac, amb els temes, doncs vindrà el tema de l'alcohol, etc etc. Aquest tipus de comerç doncs té les seves limitacions, sense comptar que ja anem probablement un dia cap a més harmonització de taxes a través d'Europa, de tots els esforços que farem i que ens obligaran a fer. El tabac sabem que hi ha una moratòria, ja és una espècie d'abandó uns anys, molts anys abans, però passa bastant ràpid.
d'aquest sector i aquestes coses s'han de reconduir. El que està segur és el que sabem a la cambra és que tots els membres de la cambra, és a dir, tot el comerç d'Andorra i tots els serveis d'Andorra, tenen el rol del buit. Sempre s'han mogut molt ràpid. Quan hi ha hagut turistes russos, s'han adaptat als russos. Quan hi ha hagut al final dels dissatges, ha augmentat l'importació de manera enorme. Es va fer a Andorra el primer supermercat amb línies de caixa i escalators al Pris Únic als anys 50. Vull dir que mai hem esperat que se'ns caigui la casa a sobre, em sembla. Estàbil econòmic de construcció, bastant senzill. Primerament, un terreny comunal que no està de cap manera concessionat. És un terreny que és d'un sòl comú. Després, finalment, sí que és un perfil de muntanya, però és un termini pla, de vall. Segons el vall cost de moviment de terres, per un motiu bastant senzill, és que tots els moviments de terres fan el mateix lloc. No et fa falta abocadors, no hem d'anar al cap del port amb camions, no hem de sortir ni a la carretera per res. És a dir, tot el que es treu d'un costat es posa a l'altre. I el cost mínim de connexió a la carretera general és una de les coses que també fan que és atractiu, perquè hi ha tot el tema d'equipaments a la volta, electricitat, carretera, etcètera, etcètera. I, finalment, tindríem un dels més grans duty free shops d'Europa, probablement tenint el pas de la Pas al costat. Us recordo que està més a prop de la pista que ho és el terminal A del terminal B a Barcelona, el que vol dir que podria ser una reconversió bastant interessant pel pas de la casa. Per mi seria, en tot cas, una garantia de futur. Això és el que ens ha fet escollir aquella zona, senzillament. L'altre, us explicaré les quatre fases amb les que hem treballat. Quatre fases que són molt senzilles. Vam sortir, ja fa pràcticament més de 4 anys ara, vam sortir d'una idea de dir, estaria bé. En aquella època, amb la cambra, havíem col·laborat bastant a desbloquejar el tema aeroport comercial per la seu, no? Per l'ESO, perquè no es veia solució, lo del GPS era molt incipient, etcètera. Però ja pensàvem feia un moment el tema de sobirania, el tema de que un aeroport ens semblava un instrument, un vector absolutament imprescindible a l'economia andorrana i al futur. Quan vam començar, vam començar una mica la casa per la teulada. Vam dir quins avions ens agradaria que vinguessin a Andorra. No vam dir tenim això i fem allò, sinó que com ho podríem fer perquè això fos així. I vam dir, si hem de fer alguna cosa, el que hem de fer és una còpia o una espècie de la seu, però nacional aquí, no? Sinó que volíem fer alguna cosa que tingués un abast de manera que Andorra estigui situada al mapa, com a mínim, europeu i, jo diria, inclús planetari. Per fer això, havíem de pensar en avions del tipus 320, 737, aquests avions que tothom ha pres un dia, perquè, per exemple, la flota de Vueling és tota de 320, quan dius el tipus d'avió que és, o França té molt 737, també són avions molt similars, monocorredors, 100, 150 places, depèn d'això del dia, de la calor, etcètera, etcètera. 150 places la mitja, els hi va fins a 180. Avions, a més, convertibles fàcilment, que poden portar gent, poden portar material, sense fer cap transformació a l'avió. Són avions que tenen compartiments per containers, aviació, evidentment, no de camions, però que poden portar bastantes persones ràpidament i amb distàncies que van fins als 6.000 quilòmetres. Aquí, per fer-vos una idea, el més important per nosaltres és d'arribar a això. I vam dir, fem-ho per fases, primer provem. Si aquests avions no poden entrar, parem l'estudi. Era sempre estudis amb la forma stop, go, stop, go. És a dir, o paràvem o seguíem l'altre estudi. I cada any anàvem fent una cosa més completa. Amb qui fer-ho? No podíem anar a jugar amb petites empreses o amateurs, perquè hi ha moltes opinions en aquest món. Havíem d'anar a lo millor que teníem. Tenim la sort que tenim Turus al costat, capital mundial, és l'empresa més gran del món, és Airbus, i vam anar a picar la porta d'Airbus, una mica, ens vam armar una mica de valor, i vam anar a picar Airbus. Va haver molta discussió, perquè evidentment el projecte per ells era molt petit, i finalment, aquí hem de donar les gràcies a l'expresident d'Airbus, que és Brigier, que va lançar l'estudi, no sé, perquè li van caure potser simpàtics o que l'idea li agradava. Era bastant important per ell,
per un tema de l'època d'Airbus, que estava treballant amb els russos i ha començat a fer proves de visat, etc. I sí, ens va acceptar l'estudi amb l'empresa que es diu NAVBLUE, que pertereix 100% a Airbus, i que va acceptar de veure si sobre un plan teòric, perquè a l'època teníem no gaire cosa més que un dibuix d'on ens semblava que podíem fer la cosa, i amb dos o tres idees a la volta, entre altres és que tenia, és una pista que tenia slope, és a dir, que podíem allargar de manera una mica artificial, donar-li una mica dependent, amb el sentit de l'aterratge, dependent, evidentment, de l'altre costat, és una pista monosentit, és a dir, que s'entra d'un costat, sempre del mateix costat, i es surt sempre del mateix costat, un al revés de l'altre. Una vegada fet això, doncs, com havien fet la reflexió, de dir, bueno, tenim 200-300 quilòmetres a la volta, la gent que ve a Andorra, bueno, aquests 200-300 quilòmetres, aquesta petita redonata verda, doncs és el que és la gent que venen normalment a Andorra. No està mal. I viuen 12 milions de persones. Aquests 12 milions hem fidelitzat entre 6 i 7 milions. No està res de mal. Vull dir, està inclús un cert, poder fidelitzar una clientela així. No ho han fet mal a Andorra. No ho han fet mal, em sembla. Pues al cercle nord-est d'aquest mapa del vermell, doncs hi viuen aproximativament 825 milions de persones. Això explica el perquè. Volíem fer això i el que ens pot interessar. A més, donar-ho compte que arribem pràcticament a portes també d'Extrem Orient, amb la de Dubai o Abu Dhabi, a portada d'avió de l'Aeroport Nacional d'Andorra. Això és important. El que està passant a vegades ens compara, moltes vegades, suposo que sortirà les preguntes, però ja us ho avanço una mica, vull dir, el tema de la seu, sí, doncs primerament tenim 14 anys que no tenim aeroport. Aquestes coses, vull dir, estan clares, tampoc ens podem quedar de braços cruzats, però el tema és que allò és un aeroport regional, és un típic aeroport regional, amb una pista una mica curta, 1.200 metres, nosaltres estem fent 1.800 metres, amb un slope de 3%, el que la posa a 2.000, gairebé 2.100 metres de llargada pràctica, i on aterren i surten reactors que van a 820 km per hora. Pues a la seu sabem que hi poden entrar ATRs, que són avions molt bons, però per lo que així es diuen ATR, avió de transport regional. Regional vol dir que són excel·lents avions per anar a Madrid, podria arribar a Lisboa, pot arribar a Londres, però ja és més difícil perquè el radi d'acció d'aquests avions, encara que sigui d'uns 1.200 quilòmetres, el tema és que tarda és molt temps, perquè te'n vas a 2 hores i mitja, 3 hores per anar a un lloc com Londres. Vull dir que et posa en una dificultat, diguem, ja complicada, ja gairebé et fa perdre el temps d'anar a Barcelona a prendre l'avió i a París, doncs t'anaràs el mateix amb una terra. Vull dir que em sembla que a partir de 1.000 quilòmetres ja el càlcul és una mica raro de fer-lo d'aquesta manera, a part que té una practicitat en quant a transport de passatgers, això són les xifres de la seu, el que donen la seu, d'unes 45 persones per passatgers perquè no poden anar a plena càrrega per la llargada de pista, recordo, 1.260 metres amb 28 d'amplada a la seu. I les altres, pues, és el que estem movent nosaltres. Una vegada dit això, doncs, vam acabar la primera fase. La primera fase era la de dir aquests avions poden o no poden entrar i l'informe va ser favorable. Vam dir segona fase. Segona fase, doncs, van anar a buscar també una empresa famosíssima al món dels aeroports, que es diu CGX, que també està a Toulouse, no és cap atzar, perquè estan treballant en permanència amb Airbus, que són la gent que estudien les infraestructures. Aquests són especialitzats, a més, en muntanya. Inclús tenen departaments per estacions d'esquí a dins de la mateixa empresa. Aquesta empresa, per donar un petit exemple, actualment estan treballant sobre l'ampliació de O'Hare, que és l'aeroport més gran del món, a Chicago. És una gent reconegudíssima, una gent brillant, jovencíssims, que em va estranyar una mica on hi vam anar, perquè gent molt jove, però extremadament competent. Vam fer l'estructura i amb aquests hem arribat a fer 8 projectes. És amb la gent amb qui hem treballat més temps. Més temps perquè, a més, el nostre plec de... Així com els avions ho tenim claríssim. Volem un 320 o volem un 737. Això ho teníem clar.
El tema d'aquí va ser que el nostre plec de condicions era una mica ferragós, perquè vam arribar i vam dir, mira, primerament volem tenir el mínim impacte en quant a ecologia. Volem fer algo integrat al màxim, sostenible al màxim i que hi hagi el menys d'impacte possible. En un país que té llocs que estan reconeguts per la UNESCO, no podien fer una xapussa amb barraques metàl·liques i formigó per totes parts. Fa que vam fer algo que del primer projecte al vuitè projecte igual hi ha hagut un canvi de 50% del pressupost a la baixa, però també un canvi de més de 50% amb el primer estudi, que era molt més llarg, molt més invasiu i que era molt més tecnificat. No es preocupaven tant del tema que vam exigir de poder tenir de veritat una estructura absolutament integrada, que ja veureu amb les primeres imatges que hem pogut terminar i els primers planos, que hi ha, i no solament una preocupació, però sí, també sí, un compromís, i el compromís de les millors maneres és molt senzill. És el pressupost que es veu el millor. Llavors, el pressupost té una part importantíssima que està dedicada únicament a la reconstrucció, a la repoblació i a minimitzar l'impacte mediambiental per arribar pràcticament a zero. Una vegada dit això, ja ho tenim. Ja després ara us explicarà molt més detall la persona molt més competent que jo amb aquest article, amb aquesta cosa. Quines són les etapes en què estem ara? Pues ara estem a algo que es diu homologabilitat. A veure, no es pot parlar d'homologabilitat si no parlem de la paraula que és molt important, que és la mitigació. Una paraula una mica rara, verificat al diccionari, com que Fabra hi és. La mitigació és la manera de minimitzar els impactes i minimitzar les conseqüències d'algú. Quan no es poden, la muntanya és la muntanya. Ens hem d'adaptar o s'ha de mitigar les coses. La primera, per exemple, dono només un exemple molt ràpidament. Hi ha una línia d'alta tensió que passi a París i s'havia de soterrar. Vam tenir la gran... És evident que la línia no podia passar al costat de l'aeroport. No vol dir que ja teníem a la... Vam tenir una reunió en l'època amb FEDA i FEDA ja té previst, em sembla que aquests dies ho ha posat a concurs, de soterrar la línia, no pel tema aeroport, sinó que pel seu propi tema de seguretat invernal, etcètera, i de la línia que baixen els transformadors de FEDA. L'homologabilitat no s'ha de confondre amb homologació. Per què us parlava de mitigació? Perquè és el que fan les organitzacions internacionals, sigui l'OACI, la qual ha consultat el govern, perquè som membres d'OACI des del 2001, normal de consultar la gent amb qui parlem en temes d'aviació, i aquesta gent el que fa no és homologar, és donar-te les mitigacions perquè sigui homologable. L'homologació és un tema de sobirania del país i del govern. Punt. No hi ha, allí no et donen permís de fer un aeroport. Diuen, faci l'aeroport com vulgui, però si aquest aeroport no correspon i no hi ha les mitigacions, no hi vindrà ningú. La sanció és senzilla, mal fet, ningú. I és el que estem fent actualment. És a dir, actualment nosaltres hem entregat els dos estudis. Els propis estudis porten bastantes mitigacions amb les seves conclusions, coses que s'han de treure, coses, obstacles penetrants que s'han de treure, amplades que s'han de fer, llocs que s'han de despejar en cas de sortida de l'avió. Tot això són mitigacions. L'impacte ambiental, doncs, passaré molt ràpidament a sobre, perquè us presentarà això molt millor el Jordi, ara, següent. I, evidentment, després hi ha el tema del business plan. Doncs el business plan és la viabilitat i l'impacte econòmic, començant perquè quina forma tindrà això, públic-privat, privat, amb inversors privats, etc. Quin és l'impacte econòmic, quines són les conseqüències. Nosaltres estem molt interessats per un tema que no és el tema purament de quant costa un aeroport així. Doncs miri, això ja tenim fins a comptes d'explotació d'aeroports que pràcticament són bessons d'aquests, del que planifiquem fer, i que estan funcionant amb beneficis, amb cash flow bastant acceptable i amb 42 persones i rebent 7.000 vols a l'any. No està mal. I aquestes coses ja ho sabem. Però el que ens interessa sobretot és tota l'economia que es desenvolupa a la volta d'un aeroport.
I això sí que ens fa dir que no és un aeroport, és un vector de creixement. I això és una de les coses que s'han de tenir en compte quan es pensa en un aeroport. No solament que això i l'altre farà o no farà. Només recordo una cosa que m'he deixat i no és, com diuen els anglesos, no? Last but not least, l'impacte ambiental. L'impacte ambiental és, evidentment, l'impacte a la construcció i a l'explotació, això us explicaran, però l'impacte ambiental també és el soroll. I això estem, ja tenim pistes molt bones que ens demostren que hi ha d'haver un impacte ambiental que toqui en pràcticament en res el benestar de les poblacions. Quan amb rutes i quan amb els avions que estem ja planificant, perquè són avions que estem planificant, que estan volant, però que seran la gran majoria dels avions dintre del moment, al moment que es posaran en marxa, si el govern vol i si el poble d'Andorra vol, a terme. Perquè són avions que estan actualment a menys de 50% del soroll d'un avió de la generació actual. A part de l'impacte ecològic d'aquests avions, que estan, també us explicarem en detall, però que són, encara que sigui estrany el que vaig a dir, d'un impacte molt inferior a una circulació rodada quan el destí és Andorra. I finalment, evidentment, doncs no es fa res de seriós si ens tenia un business plan. Doncs, però hi ha tants desavantatges en quant a impacte econòmic corol·lari i la viabilitat. Hem estat treballant i treballem amb empreses de primer nivell mundial que està estudiant ara el nostre plec de condicions, un plec de condicions de l'estudi, evidentment, i evidentment hem fet com hem fet fins ara, és a dir, que stop and go. La nostra part, en teoria, s'ha acabat. Hem donat els nostres estudis a govern, que ell mateix està fent verificar per OACI, i després tot el resto pues, serà responsabilitat del govern amb possible acompanyament, evidentment, com sempre, de la CCIS, si és que així ho desitgen.